i entonces ell, més jove, més futur per endavant, espero que tinga la sort de conèixer un país millor que el que estem ara, perquè en realitat un poc jo crec que els llibres tenen un personatge i de vegades el personatge surt sense adonar-te compte, apareix de sobte i convé deixar-lo caminar, com ho he fet en el llibre L'aportació dels enginyers industrials de Catalunya a l'enologia i la viticultura, perquè va sortir un personatge ahí que era l'extraordinària bona i germanada relació que hi hagué entre Catalunya i el País Valencià durant tot el segle XIX, en part perquè la transformació del Camp Valencià, liderada per la burgesia patrícia i il·lustrada de l'època, distinta de la que hem patit en els anys 80, va reclamar que els introductors de la ciència i la tècnica en Espanya, els enginyers industrials de Catalunya, vingueren a transformar per a bé la infraestructura del camp. La relació és tan extraordinària que va sortir de sobte, jo no sabia res, i que naturalment la vas deixar córrer en el llibre, suportada naturalment per totes les dades que vas trobar en la gran biblioteca del Fons Històric de la Universitat de Barcelona, la Politècnica d'allí, que tenen dues biblioteques, la biblioteca important de la universitat, i després el Fons Històric, que han fet uns intel·lectuals modèlics d'allí, Joan Vega, Guillermo Pérez Lusa, Antoni Rocarrosell, persones d'una vàlua extraordinària, i allí va sortir tota aquella documentació que després vas confrontar en la bona biblioteca que la Valenciana d'Agricultura és la societat patrícia, que és un poc hereva dels cavallers de l'Immemorial, és a dir, aquells cavallers burguesos i nobles que acompanyaven el nostre rei en moviment on fundar el Regne de València. La relació era tan extraordinària que no va deixar-ho. Però en el Valencià contra la filosera ja sabia que havia un personatge que va procurar contindre tant en la investigació com en l'escriptura del llibre. Va ser la conjugada. És una paraula que és pròpia dels valencians, que no trobaran en ningú diccionari de la nostra llengua d'abans de Coromines, perdó, després de Coromines, però sí abans. La conjugada és aquest sentiment que hem tingut el poble valencià de Xermanor. No és d'estrany que els mallorquins, quan arribaren ací, van fer la tercera jaqueria de la història, la tercera revolució burguesa, perquè tenien aquest sentiment de germania, i germania és una paraula que significa, independentment del rendiment polític i històric, que és un altre xui, però germania té un sentiment de paraula molt única. Jo soc dels que pensen que totes les llengües tenen el seu valor i la seva gràcia, i per això estic enamorat de moltes. Per a mi, per exemple, jo soc un enamorat de dues obres de la literatura castellana que posa, i jo, el meu editor me coneix bé, al mateix nivell que Shakespeare. Una és La vida del sueño, de Calderón de la Barca, i l'altra que és el sentiment i la necessitat de ser juzgats en justícia, i que va influir molt, finalment, fins i tot en un home com Thomas Jefferson, quan va anunciar llibertat, igualtat i justícia per a tots és necessari per a una societat. I l'altre és el Quijote, perquè el Quijote és una persona que necessitem avui en dia. La majoria de la gent que ha llegit el Quijote, i sobretot els espanyols, no tenen ni idea de què va el Quijote. Simplement és un blasón, un orgullo de la seva cultura, molt bé, perquè és una de les obres capitals de la literatura i de la civilització universal. Possiblement és una obra que avui en dia necessitarien tornar a llegir, perquè recorden quan no solament que l'únic llibre que salva de la crema el batxiller i companyia és El tirant, l'únic llibre que no es crema en casa del Quijote és El tirant, per algo. A més, perquè Cervantes ha sigut, con Miguel Delibes, uno de los que millor ha conegut la cultura i ha estimat la cultura de Catalunya i el País Valencià, i nos coneixíem, nos estimava moltíssim, però el Quijote és una persona molt necessària, sobretot en el sentiment del poble espanyol, perquè en aquesta situació que estem, perquè quan ell recupera la cordura, diuen que recupera la cordura, i ja no de molins, ni de fantasia, ni de d'això, el seu alter ego, Sancho, però un materialista, rural, prudent,
casolà, descregut, cínic, i aleshores quan se dona compte que ha recuperat la cordura, diu, i què va ser de mi ara? Perquè Quijote era l'il·lustrat, l'il·lusionat de que davant de l'Espanya que calia una il·lusió que tenia que canviar la societat. Això després va ser continuat per Lope del Quevedo, molt brillant. Però este llibre té un personatge que és la conjugada. Però si em passes el diapositiva, jo, si entren vostès en el meu blog, n'hi ha en el sector de bibliografia, el blog és abstractavinícola.wordpress.com, n'hi ha un discurs de la presentació del meu amic Miquel Real, director d'un institut d'ensenyança mitjana de l'Horta Nord, que és un home d'una gràcia i una finura del sentiment humorístic valencià, no el profe, no el roller, sinó el fill, molt paregut al sentit de l'humor britànic, que fa un discurs magnífic sobre la presentació del llibre i sobre el seu amic, produït per el sentiment, no per el valor del llibre, sobre l'aportació dels enginyers industrials a l'enologia i la viticultura. I diu ell, home, este títol no guanyarà el premi del millor títol per a un llibre. És cert, però també vaig aprendre, gràcies al meu editor John Maher, que els llibres abans tenien uns títols llarguíssims, paregut i més que este de l'aportació dels enginyers industrials. Recordem el del Quijote, las aventuras del ingeniero Hidalgo Don Quijote de la Mancha de Alonso Quijano, este ja és un títol llarg, però jo em va subministrar, per al meu llibre Valencians contra la filosera, un llibre capital, que és per a entendre la importància del vi d'Alacant. Aquesta era una de les altres joies agràries que nosaltres hem tingut en el nostre país, i era el llibre que conta la història, basat en el quadern de bitàcora, del segon intent, en 1639, crec que és, de la recerca del pas del nord-oest. Ja s'havia descobert l'estretxo de Drake i el Cabo de Hornos, on passava de l'Atlàntic al Pacífic, però s'intentava buscar per la banquisa àrtica i els cels del nord del món un pas de l'Atlàntic al Pacífic, i això va tindre molts intents, quasi tots mortals, però el segon intent, a bord del vaixell i el número de persones que ho va descobrir jo, del Henrietta Maria, i el títol del llibre és, disculpen per el meu anglès que és normal, The Dangerous Voyage of Captain Thomas James in his intent discovery of Northwest Passage into the South Sea, wherein the miscellaneous endured both going, when telling, returning, and rarities observed both philosophical and mathematical are related in this journal of it. Capitán Thomas James, on relata, per exemple, que se va salvar en l'hivern atrapat per el gel, que podia donar una pinta de vi d'Alacant al dia, barrejat en l'aigua, naturalment, el vi barrejat a l'aigua perquè si no l'aigua no es pot. Bé, els títols dels llibres són un ítem per identificar-los, naturalment, però també tenen un sentit de significació. Valencians contra la filosera no va ser el primer títol que jo vaig donar a aquest llibre mentre escrivia, però Jorge Cruz, el mantenidor del Museu d'Etnologia de la Diputació Provincial de València, es va quedar impactat. Diu, mare de Déu, senyor, això és importantíssim per a la supervivència del poble valencià. Diu, però canvia el títol, jo l'havia posat. La lluita contra la filosera en les comarques vitivinícoles dels Països Valencians. Diu, això és molt més allà. I va donar-me aquest títol i jo vaig agrair i vaig utilitzar. Però des d'aquell dia jo tinc la sensació que aquest no és el títol correcte d'aquest llibre. Si han llegit un article que recomano, que és molt important, publicat en el diari Informació d'Alacant fa 3 o 4 anys, que diu Alicante, la essència del reino, jo fa ja molts anys que he decidit utilitzar el gentilici de valencià solament per a la gent de la ciutat de València. El subjecte polític d'aquest país, que està avui perdut i s'ha convertit com un canto rodado por el río, que diu el meu poble, és el poble del País Valencià. La literatura francesa està farcida de dir que si no eres subjecte, acaba sent un objecte. I aquesta és la clau de la nostra situació. La pèrdua de la funció fa destruir l'estructura. Per què els valencians contra la filosera són l'únic país, l'únic poble del món que el va detindre durant 50 anys la filosera
mentre es duplicava la seva superfície vitícola, totes en plantes europees, sense contaminar cap planta americana i sense empeltar. Tot productor directe, que això seria avui un patrimoni extraordinari si s'hubiera salvat, però seríem tots rics, no? Perquè se dedicaríem tots i inventaríem el que no està sent. És a dir, que el subjecte polític de la nostra societat està perdut, ha de tindre una llum per a tornar a trobar el camí, ha d'estar en el camí del Messies de nou, i per això he tingut sempre la incomoditat de pensar que el títol del meu llibre no era el correcte. El títol correcte per al meu llibre hauria sigut El poble del País Valencià contra la filosera. I no solament viticultors, perquè no solament van ser viticultors que lluitaren. Hi havia patricis conservadors que recolzaven aquesta lluita com el conde de Treno, Tomás Treno Palavicino, que recolzava al gran tècnic que va lluitar contra la filosofia en Espanya, que era Rafael Janini, que va ser el suport tècnic agrari que va ajudar a Jules Planchón a trobar la solució contra la filosofia. El senyor Jules Planchón és el que va descobrir. En un viatge magnífic que van fer ell i els dos junts a parlar amb un científic americà d'origen irlandès que deia Ray. Per tant, també hi hagué retorns en els pobles, la força anarquista, la verdadera força política d'esquerres d'aquest país era l'anarquisme, amb un còdic ètic que molt poquetes vegades en la història de la religió s'ha considerat assolida. Aquella gent, la cultura de civilizació anarquista, tenia una cultura pròpia. La Marina va ser testimoni de molt d'organització dels anarquistes quan va arribar la Guerra Civil, i el meu poble, una molt, la meva família, tots, sense que li ordenara ningú, juntaren terres, béns i estalvis i crearen en 1937 una cooperativa, i això va passar en Bugarra, va passar en Pedralba, que es deia La Carabassa, així, con dos S, no en castellà, sinó La Carabassa, on disciplinadament 3 monedes de real entraven en una carabassa que feia de vidriola. Tot això eren virtuts del poble. Clar, jo en part ho sabia. Per què ho sabia? Perquè la meva família era testimoni en la seva infància, està contada una història de com es compra un bancal que no volia ningú, perquè estava ple de pedres d'esmolar. El nom del bancal, de la partida on estaven totes les banqueres, eren les amoladores, on estaven les pedres, on els ferrers del poble i de la comarca anaven a agafar tros de pedra. La història d'aquella família, que un dels nens era el meu oncle avi, Paco Cordiales, és exemplar de lo que era l'esperit del poble valencià, del poble del País Valencià en aquell temps. Bé, per tant, aquest personatge jo sí que em vaig donar compte que havia de contindre-lo, perquè finalment, què és Valencians contra la filosera? Valencians contra la filosera és un estudi històric i etnològic del procés que va succeir per l'aparició de la pandèmia de la filosera en Europa entre 1862, que es detecten els primers símptomes en uns jardiners, uns invernacles d'una ciutat especialitzada en això, prop de Londres, que es diu Hammersmith, i després en l'aparició ja en un poble del departament de Gard, de Valclús, en la Provença, molt prop del massís francès. Bé, calia tindre l'objectivitat de l'historiador. L'historiador ha de mantenir una objectivitat. També he de dir que jo soc d'una escola d'un historiador militar, que també és professor d'Oxford, John Keegan, que diu que l'historiador no pot ser també no transmissor d'emocions, perquè ell conta una anècdota d'un historiador anglès molt famós que va contar la història de la batalla del Somme, on en un matí morien 60.000 joves britànics, i diu, això no es pot contar simplement a les tantes hores inicials d'un abstractisme tan fort, perquè allí n'hi havia comarques que desapareixien pràcticament tots els homes joves per aquella batalla. Però jo sí que vaig disciplinar-me i vaig intentar contindre-ho. Però finalment el llibre parla de l'altre actor del títol, que és la filosera. Entonces anem a situar-nos un poc de què estem parlant. Si la filosera és un paràsit de la vida americana, simbiòtic, vivia a costa de la vida americana, però no el matava. Després de milers i milers d'anys, la filosera vivia en aquestes vinyes, ja quan aquell membre de l'expedició de Leif Erikson, que desembarcà en la costa de Nord-Amèrica i li diuen el sureny, perquè era alemany, no era de nòrdic estricte,
i quan ve de la descoberta li conta l'Excel que ha vist una terra plena de vinyes, que les vinyes són tan grandes com arbres. I per això a aquella terra li donen el títol de Vinlàndia. Va arribar a Europa en la dècada de 1860 i es transformà. La filosera que viu a costa de la vid americana no és la mateixa que viu a la costa de la vid europea. Va ser també la pandèmia més gran que ha sofert la vid europea. Si nosaltres fem un timeline, des de quan els 7.000 anys abans de Crist, els habitants del Caucas i de l'Orient, com ha assenyalat Josep, descobrissin la viticultura i d'ahir s'escampa per tota la Mediterrània, no podrem assenyalar ningú fet equivalent a l'aparició de la filosera. Anem a la següent. Aquestes són les diverses fases de la filosera que aquí es transformaren con una aparició d'uns elements que encara eren més complicats que els dels Estats Units. La següent, per favor. Este és tot el cicle que feia. Doneu el compte que té una fase superior a ella, però que baixa a la terra, quan posa els ous i apareixen, es comença a destruir les arrels. No podem ni imaginar, jo les demanaria, imaginin el que és que se li moren les vinyes, no? Imaginin el que és un viticultor de final del segle XIX que ha estat conreant unes plantes que l'han durat més de 100 anys, sempre plantant la planta, les tècniques del pèl s'hi coneixien, però sempre plantant la planta i produint la vinya, perquè se reprodueix per les arrels, és una liàcea, igual que creix per dalt i per uns pàmparos que cal podar, per baix de terra fa el mateix, creixen els seus arrels. Imaginen el que és, que no és que té una malaltia que mata els pàmpors ni podrís el raïm, és que sense veure l'aspecte exterior mal, la seca i la mata de la nit al matí. Imagines el que seria per a aquella gent i no tindre cap informació ni per què venia. Començaven a pensar que havien fet alguna cosa dolent i que tenia una maledicció. La següent. Este és un esquema igual que la següent, de les fases que produïa en Europa diferent de l'americana. La següent. La primera vegada que es va descobrir la filosera per un entomòleg, que va ser el senyor Fick, la va qualificar d'un nom, perquè la filosera ha tingut molt de nom, fins el nom científic últim que es diu Filosera pastratis. Filosera la devastadora, o sigui, com Terminator, per parlar clarament. I en aquell temps la Filosera Phytophilae no matava les plantes de les vides americanes. En 1868, quan ja duia 5 anys de cavalgadura per la vida europea, Jules Planchon, després del que havia vist, el que havia fet en el departament de Gard, que és el poble Valclús, on va aparèixer la primera filosera, els viticultors, en una poda, se van donar compte d'això, la va qualificar Filosera pastratis, que era un nom just per al que feia així. Com va arribar a Europa? Alguns tècnics i geògrafos pensen que és una cosa de mecanisme, de curiositat. Diuen que va arribar en una varietat de la vitis americana que es diu Isabella i que aquella no era molt resistent i la va portar. Jo, després d'haver-ho estudiat, jo crec que no va ser així. El vi era un dels productes en el segle XIX que, a més de donar prestigi, com diu Josep, donava més guanys. No havia les indústries que coneguem, la indústria química en l'últim terç estava en els seus inicis i a més havia tingut una estructura que la va afavorir molt per la seva venda, sobretot envasat, que és els ferrocarrils. Si Espanya, si els liberals espanyols que són culpables de tots els desastres que avui patim, absolutament de tots, inclús la guerra civil, hubieran permès que l'ample europeu fora l'ample dels ferrocarrils espanyols, Espanya hauria superat a França de llarg en l'èxit dels vins embotellats. Les poso un exemple. Un vagó de ferrocarril de l'època, de 40 peus, carregava 18.900 botelles de l'època. La mateixa superfície en una tina són 665 hectòlitres. Multipliquen per 100, se donen compte el que és carregar 15.000 litres embotellat, però el valor no era el mateix. En 1860, 3 anys abans de l'aparició de la filosera, tu carregaves en Bordeus una caixa de vi envasat de 12 ampolles i podies descarregar-lo en la Prússia Oriental, que entonces era de l'Imperi Alemany, o en Riga, la Israel
de ferrocarriles europeus era exactament igual per a tots. Al tancar-se aquesta possibilitat, tancar la possibilitat del desenvolupament del vi espanyol, que en aquella època era millor que el francès, perquè aquests venien a comprar, tots ho sabem, venien comerciants francesos a comprar el vi d'ací. Però no solament és això, és que quan arriba la filosera, si hubieran tingut el mateix ample europeu, Espanya s'hubiera fet d'or, no hubieran passat de les catàstrofes econòmiques i socials que van passar després. Bueno, en aquesta condició de que el vi era tan estimat, l'obsessió dels especuladors, com ara tenim així uns quants, va ser que necessitaven. França tenia 2,5 milions d'hectàrees. Espanya 1,5 milions. O sigui, en 3 països feien tota la superfície que té el continent ara. Itàlia tenia 1,5 milions. En aquest moment, com ja no se podien a aquests ceps, com unes estaven, com jo conté en el primer capítol, la viticultura atlàntica i subcontinental era diferent de la mediterrània. Aquests tenien rec per goteu i l'espaldera d'un nivell allà. Però hi hagué una possibilitat, i és que de la nit al matí nosaltres, que tenim un consum d'uns 300 llitres per càpita, s'adonen compte que es comencen a demanar-nos cada dia més vi. Però clar, com el productor del vi és la planta, a aquells no se nos ocorre una altra cosa. Sabem perfectament que en Estats Units se feien vins de la vitis americana, com avui encara dia es fan, que es diuen Foxy, són vins molt dolents, es diuen Foxy perquè fan olor a guineu. Diu, doncs clar, aquelles plantes que donen 15 i 20.000 quilos per hectàrea de l'època, les portem a Europa i aleshores així produirem 15 o 20.000 quan les plantes d'ací no donaven només que 4.000, 500.000 quilos per hectàrea en el millor dels casos. I què va passar? Pues quan per la codícia i l'avarícia van portar un paràsit que crea una catàstrofe ecològica. De veres, el que la filosera significa per a la superfície vegetal vitícola d'Europa és una catàstrofe ecològica. Va haver un escritor francès, Claude Royer, que diu una cosa que jo he recollit a l'inici del llibre. La filosera va ser la més gran catàstrofe de l'agricultura europea en 20 segles, junt a la crisi de la querella a Irlanda i la seva posterior Great Famine, la gran hambruna, amb la diferència que Irlanda va concentrar la quasi totalitat. La crisi de la querella també va afectar l'ordre de França i Inglaterra, però Irlanda se va dur perquè tenia un monocultiu tot el pes de la càrrega. A la diferència de que Irlanda va concentrar la quasi totalitat de la tragèdia, mentre la plaga vitícola assolà tota Europa. Aquest llibre contra els efectes que va produir l'agricultura, la pandèmia aquesta, en l'estructura agrària valenciana, quan la plaga assolava Europa, i el terrible impacte que envaïa el País Valencià a partir de 1904, a Gata de Gorgos i Pedreguer, 41 anys després de la primera destrucció de les vinyes a França. Què significa això? Que la filosera per a nosaltres, per a la valencià, té 3 fases. Primer, contra el llibre, com era la nostra viticultura abans de que la filosera arribara a França. Quan arriba a França produeix una gran demanda de vi, perquè aquelles se queden sense vi i no poden continuar el negoci, i això produeix una expansió vitícola al nostre país. Igual és tot Espanya. Però el nostre país, per la gràcia de Déu, si vostès volen, o perquè el poble valencià tenia una estructura etnocultural de solidaritat i disciplina, i així apareix un concepte que l'arqueòleg, historiador i vinater californià ha manifestat de forma molt clara, una virtut del poble del País Valencià, i és l'aportetos. L'aportetos és una paraula grega que significa una de les més grans creences antropològiques dels agricultors mediterranis, que vol dir el següent: la terra és sagrada, la terra és inviolable, la terra és com la mare. Això connecta amb les cultures ibèriques i neolítiques que es troben dones amb una panxa molt gran soterrades de verd dels arbres de l'època dels cibers. Doncs si tu eres agricultor i la teva funció la respectes, que és el que feien els agricultors valencians de l'època, la terra és sagrada i tu no li fas res dolent a la mare, no li fas res dolent a la terra. No solament perquè la cultura, els marxistes materialistes dirien molt equivocadament, perquè ignoren el valor determinant de la cultura, els marxistes en això estan equivocats, dirien, home, és que d'ahir trobaven el seu sustent, el seu ús material.
Sí, però n'hi havia una altra relació, que és la que va dir l'alcalde l'última volta que estiguem així. La relació de les pràctiques culturals del llaurador valencià amb el seu espècie i la seva terra, que això una Marina el mantenim molt bé el tema del moscatel, el vostre ítem, però si no pots fer-li dolent res a la terra, si la terra és inviolable, com diu Víctor Hanson, és a dir, que tu, quan l'interès material, i per això els marxistes estan equivocats, demana l'expansió, que vagis a encarabitar-te les muntanyes a fer les terrasses, com veiem quan anem a Xaló o a Parcent, veus aquelles terrasses abandonades que alguns nostres avis o bisavis anaven ahí i a pico i pala van fer aquelles terrasses que imagineu el treball de famador, que és això és un treball de titans. Doncs si anaven ahí, naturalment és perquè tenien l'interès material de plantar vinya per a guanyar-se la vida, vendre i obtenir uns diners. Però per què no plantaren vides americanes en el moment inicial, quan no se sabia en la primera dècada que era el culpable de la tragèdia? És solament imputable a l'essència del poble del País Valencià, que com a viticultors van saber respectar la terra perquè la terra és sagrada, perquè la terra és inviolable i perquè les seues pràctiques no podien fer-se de forma dolenta que li faltaren el respecte als interessos. Tenien que ser fidels servants. Durant tota aquesta expansió, en Espanya, altres regions, Catalunya la primera, la seva codícia, pom, bum, bum, la pasta, en 7 anys arriba la ferocera i se la carrega tot. I per què és tan ràpid allí? Perquè allí, per la codícia de produir més, planten molta vida americana. Lo mateix en La Mancha, lo mateix en Andalucía, lo mateix en Castilla la Vella. En alguns rincons de la Maragateria, el puente de Domingo Flores, on estan les neules, allí on l'antropologia és més tancada, és a dir, més pareguda al valencià i més allunyada de la Castilla milenària, on allí hi ha una antropologia antigua del puente de Domingo Flores, hi ha bercianos que mantenen, i ahí la filosera tampoc va fer mal. I de fet hi ha alguns pobles que n'hi va entrar, perquè aquella gent tenim un sistema de solidaritat molt tancat i se donaven compte que aquello que li passava als veïns de la Ribera del Duero, els pobres que tingueren allí, no li podia passar a ells. Bé, però en quasi totes les regions espanyoles entraven 7 anys i liquidaven, dona igual que fora la Manxa, 400.000 hectàrees. És de veres que he d'acceptar que possiblement el País Valencià, per la seva estructura muntanyenca, perquè vostès no s'hauran cregut això de que el País Valencià és Vergel, Levante Feliz, Huerta Ubérrima i tot el regadío, no. El País Valencià té 2 províncies, Castilla i Alacant, que són les províncies més muntanyenques d'Espanya. Però així, literalment. Així acaba la serra més important del nord, que és el sistema ibèric, que arriba a la serra d'Irta, a la mar, i així acaba el sistema ibèric que naix en Andalusia, que és la Marina, les nostres muntanyes. El Peñasegar de Benitatxell és l'últim element de la Bètica. Bé, però és de veres que n'hi havia una condició orogràfica, anem a dir així, de la muntanya, però n'hi havia una condició també cultural. A la Serra d'Utiel, que estava sent incorporada en el segle XIX de Castella al País Valencià per la divisió provincial, els agricultors de la Serra d'Utiel van tindre encara 15 anys més la filosera. Per què? Perquè les seues pràctiques culturals s'havien convertit en pràctiques culturals d'agricultors de la Mediterrània. Els seus veïns de la Manxuela i de Casas Ibáñez i de la Iniesta i de Granja d'Iniesta en 7 anys perdien les vinyes. Però estos tenien, i fins i tot, com ho diuen els models antropòlegs, havien canviat fins d'eina. No tallaven en tixoles com a la Manxa, tallaven en falsonet. I en falsonet cal tindre una cultura per tallar, i si no, algú que s'hagi fet un tall o que s'hagi deixat la soqueta a casa ha de saber-ho. Per tant, durant aquella època, el poble del País Valencià va demostrar una disciplina i un respecte a la terra que va ser definitiu en el seu ésser. Finalment, entra la filosera Gata i Pedreguer, i Rafael Janín, i el seu llibre, el conta, i en els documents en l'antic Ministeri d'Interior, l'antic Ministeri de Governació, Rafael Janín era el gran enginyer agrònom de l'època, condecoradíssim per totes les nacions, el cap del Xavi Real, del rei d'Espanya, el cap d'inspecció del cos d'agrònoms, el cos d'agrònoms, com tots els enginyers de l'època, duia un uniforme militar i salt i tot això. I aquest senyor va denunciar que un viverista d'Albaida
que jo no cito el nom en el llibre perquè el seu besnet no cap culpa tenen, l'empresa continua existint, compra una parcel·la en Gata i planta vida americana, com la seva terra planta el que li dona la gana. Els viveristes no són viticultors, els viveristes produeixen plantons. Els que són viticultors és el que produeix raïm, és una diferència molt gran. I aquest senyor el va denunciar i el senyor aquell, el viverista, va contractar a 2 sicaris, en l'època del pistolerisme en Espanya, tant el xic aquí en Barcelona, tot el món coneix la història, va contractar 2 pistolers catalans que vingueren a pegar-le 2 tirs a Rafael Janín, que era una de les institucions més importants que tenia. El governació se va enterar, va parlar el president de la Diputació, que era un dels protectors de Janini i de Trenor, tocaren van entrar al ministre de Governació i aquella nit el senyor d'Albaida tenia 4 picoletos a la nit des de casa, a Albaida se'l dugueren, el tancaren en el quarterillo i d'allí no va sortir fins que va dir quines persones eren les contratades. A les 2 persones contratades com a sicaris les pillaren i mai més se sabia aquell senyor el que les va passant. Però aquesta relació entre els viticultors, els il·lustrats i els patricis és a dir, la paraula patrici poden reclamar-la també com poden reclamar el poble del País Valencià que espavili. És a dir, aquelles persones que van a la política o deurien d'anar a la política o a la societat, la Fundació Baleària, a donar-li alguna cosa a la societat, a compensar lo que la societat les haya anat a ells, haya rebut ells. I en aquella època això va ser un element. Finalment, quan arriba la tragèdia, el poble del País Valencià va donar una altra lliçó. Així va haver gana, va haver emigració. Va haver emigració d'Oroneta, com els llibres que va assenyalar ell, d'Argel i d'Oroneta és que anava i tornava. Va haver emigració que es va quedar allí com Pied Noirs, però no va haver ni la meitat del que va passar en Espanya. En Andalusia i sobretot en Màlaga, la gent es moria en la calle de gana com en Irlanda en els camins. Per què? Arrencar una hectàrea d'una vinya filoxerada necessitava, segons els documents de l'època, 330 jornals a l'any. O sigui, una persona tenia que anar 330 dies a arrencar la vinya. Més 35 dies d'una persona i un mul. Què va fer la gent? Perquè això significava un any sense tindre cap producció, més un altre any per plantar i esperar, més un altre any per esperar una producció. Pues jo conto, per exemple, el que jo sé del carrer de Cenia de Cheste, que tindria en aquella època, en 1906, tindria 2.800 habitants. Contava el meu oncle Paco Cordiales quan jo era nen. Al seu costat vivia un senyor que es llamava el Boira, perquè sempre deia que feia boira. Sí, el seu nom era el Boira. I aquell senyor no havia tingut la precaució que havia tingut la meva família de que els xicotets hortets que n'hi havia en el barranc de Xiva, que era l'únic subministre de fruitals i de farratge per als animals que tenien tots en casa, per la codícia havia plantat vinyes també allí. Quan se li morien les vinyes no tenia ni farratge per als animals ni diners per a comprar. I aleshores va ser molt normal que la gent s'ajudara a donar-se el que aquell necessitava. I es començava a funcionar la conjugada. La conjugada és un verb valencià que surt en la regulació cristiana del segle XIII i Montcada és un exemple molt clar, on en Montcada s'ajunten 90 famílies de Calatayud i 110 vingudes de la resta d'Espanya, de Navarra, de Languedoc, de Mallorca, de Catalunya, i de la nit al matí, imaginen, Montcada no existia, era una menuda alqueria mora, però allí no existia cap poble, ni existia el regadiu ni la sexe real de Montcada, que naturalment va quedar el rei Jaume I i per això el diu real. I de la nit al matí tenen que organitzar la vida en comú. Trobar una sala on reunir-se per representar-se, que era la sala de cerimònies. Organitzar el subministrament de les vitualles. Disciplinar la vida del poble, perquè sempre pot haver una persona que arribi i els hi ha un delinqüent o el que sigui. Això no podien fer-se sense la paraula que apareix allí, que es diu conjugar-se. I és el que van fer els valencians quan lluitaren per arrencar les vinyes. Si necessitaves 330 jornals, anaven 330 persones a un bancal i en un dia l'arrencaven, el diu uno. I en menys de 6 mesos estava tota la terra neta i orejada.
En els pobles estos existeix una cosa que ja no s'utilitzen, després es va utilitzar com a ofender, que es diuen estancats. Estancats és tots els ceps, ningú el volia ni para que no maren en la llar de casa. Agafaven els ceps perquè pensaven que estaven maleïts. Agafaven els ceps, els tiraven estancats i el xef deia, on està el tancat? Doncs allí després es va convertir en un ofender. I es cremaven. I es cremaven per la nit en una reminiscència d'una funció antropològica mediterrània del foc. El foc tot el purifica, no? Que ara veiem en festes i coses d'aquestes. Pues, per la nit s'ajuntaven i cremaven i allí cada un en silenci maleïa la seva sort o la seva renúncia. Però aquella societat etnocultural que va demostrar aquesta fidelitat a la terra, als principis, al sistema calvinista de l'estalvi, el gest, que també va tindre la seva repoblació mallorquina, com vas contar en una zona de la repoblació mallorquina a Saló, Matia, per exemple, obria els ports com el Tàrrega, per l'esquena, per dalt, a la sobrassada la via mallorquina, i com no els mallorquins n'hi ha molts allí, quan els gests són molt estalviadors, Matia m'ensenyava una cosa: no te olvides, Mante, que los dineros más que de ganarlos se tienen de no gastarlos. Pues este és el estalviador de Cheste. Quan n'hi havia uno que era molt més estalviador que ells, li deien, ese és Garrut. És el mallorquí, que encara era més estalviador i més de mà apreta. Este sistema de solidaritat horitzontal, que és el que significa la conjugada, va ser la resposta dels valencians a aquella tragèdia. Finalment, això va tindre un cost per al nostre país, i he de dir-lo. El sector vitivinícola que va sortir de la tragèdia quan se començava a restaurar la viticultura, i en això acaba, ja no va ser el del segle XIX abans de l'arribada de Filosera a França. El sector que ha quedat és un sector especulatiu, que ha posat en amenaça la rentabilitat primer i després la pròpia existència de la viticultura en el nostre país per a benefici de tres especuladors. Estos senyors van néixer allí i com la cultura i la cultura han continuat fent el mateix. La realitat de l'agricultura i de la viticultura valenciana abans de l'arribada de la Filosera a França era el model francès, el de les menudes zones, com ha dit el professor Piqueras, los grandes y prestigiosos viñedos comarcales durante més de 700 anys. Això és el que va ser. I bé, el llibre té tota la humilitat del món i he d'agrair al meu editor i amic John Magel, que és con el dels enginyers, és el tercer llibre que m'ha editat, perquè per a mi no solament ha estat una joia i un honor d'estar baix l'acollida d'un editor i una editorial prestigiosa, sinó perquè, a més, això a mi m'ha ensenyat molt com a escritor, però ha tingut sempre el benefici i sé que l'ideal de la relació entre l'autor i l'editor, que l'editor va culturitzant a l'autor mentre van corregint els originals i le va aconsellant a l'editor, això que és una peça que succeeix molt poquetes vegades en la vida d'un escritor, a mi m'ha sentat com una benedicció divina, com la seva amistat, que jo us agraïm molt. Moltes gràcies.